Marta, m'ha agradat molt el vostre conte de què surt els nostres noms. Us desitgem unes bones vacances, petons. Hola, nens i nenes de sisè. Soc el Xavi de primer. M'ha agradat molt el vostre conte i m'ha fet il·lusió veure el meu nom i de tots els companys. Adeu. Hola, m'ha agradat molt el conte que heu fet per nosaltres. M'ha fet molta il·lusió i el que m'ha agradat més és el final. I m'ha agradat també que les senyoretes fossin pares. Adeu. Una abraçada. Soc la Paula, m'ha agradat molt aquest conte que heu fet, que surten les professores i els companys. Que passeu bon estiu. Muchas gracias, me han gustado mucho los cuentos de sexto y son muy bonitos. Alumnes de sisè, m'ha agradat molt el vostre conte i estic molt contenta i que tingueu bones vacances. Molts petons, adeu. Hola. Gràcies per el cuento que m'han hecho de l'escuela. Va. Yeah.